Visitem ara per uns moments l'escola Dolors Graners i és que divendres van cloure tota una setmana dedicada a la pau i a la no violència. Alumnes i mestres van celebrar un acte conjunt al pati de l'escola acompanyats del símbol de la setmana, els coloms dels desitjos. Aquests coloms, a més de decorar l'acte, també parlaven sobre l'erradicació de la violència a través de frases o dibuixos. Per treballar el tema de la pau, el Graners ha comptat amb materials de la ONG Intermón Oxfam i durant 5 dies han participat en jocs de rol, activitats artístiques, cinema i xerrades.